Bé, Gaietà Vidal i Valenciano, diguem, farà un pas més en aquesta unió entre la burgesia nova i l'aristocràcia vella, no? I es casarà amb una filla dels valencians. Els valencians són una filla, una família ennoblida que procedeix de Castella, que vindrà a Vilafranca perquè l'avi és nomenat corregidor i, per tant, doncs, acabaran de consolidar aquest matrimoni, aquesta família, per dir-ho d'una manera, entre les velles classes privilegiades o la noblesa i les noves classes privilegiades d'aquesta burgesia que s'està constituint. He dit abans, i m'agradaria tornar-hi, el tema de la guerra del francès. En el llibre en parlem i és curiós com un fenomen tan important i que Vilafranca i el Penedès van tenir una participació tan important com ha merescut tan poca atenció entre nosaltres, no? L'any passat era el bicentenari de la guerra del francès i, excepte l'Arbós, que van fer tota una sèrie d'activitats molt, molt interessants, en cap altre lloc s'ha estudiat, s'ha analitzat aquest tema, no? Quan el Consell Comarcal té preparada una conferència de cara a començaments de l'any que ve sobre aquest tema, però hem de tornar a revisar la guerra del francès. No és el mateix la guerra del francès amb les noves dades que hi ha, amb les noves aportacions que s'han fet, en els nous fons que apareixen, aquests fons familiars o d'altres fons que hi ha als arxius, per tal d'intentar veure la guerra del francès com quelcom més que el timbaler del Bruc, o Agustina d'Aragón, o el 2 de maig, no? De Madrid. És a dir, la guerra del francès és molt més. És l'inici de l'època contemporània al nostre país. I per la gent del segle XIX, la guerra del francès marca un abans i un després. Per tant, mereix que dediquem els historiadors, les institucions, un esforç a pensar i a repensar aquest fenomen de la guerra del francès. Els hi deia abans també de que el fer de proveïdor de l'exèrcit era un element clau i que moltes famílies, famílies burgeses catalanes es van enriquir al segle XVIII i al segle XIX fent les catalanes, es van enriquir al segle XVIII i al segle XIX fent 1750 i 1889 l'estat espanyol, l'exèrcit espanyol va participar en un munt de guerres exteriors contra França, contra Anglaterra, el Marroc, el tema de Gibraltar, guerres civils internes, guerres externes, etc, etc, no? I això requeria constantment que aquesta gent que feia, que proporcionava el menjar pels cavalls, l'aliment pels soldats, etc, quan passaven pel territori, no es pogués fer grans negocis. L'element fonamental d'aquestes famílies serà que aconseguiran unir o ocupar determinats càrrecs polítics importants amb les activitats professionals. Normalment sempre hi haurà algú de la família que serà o metge o advocat o notari, amb els negocis. És a dir, normalment aquestes famílies, en el cas de l'Antoni Vidal i Verdaguer, és el personatge que amb ell mateix ho suma tot, però en molts casos la família, doncs un es dedica a la política, un altre es dedica als negocis, un altre es dedica a les activitats professionals, no? I això és el que permet que aquestes famílies consolidin el seu poder al llarg del segle XIX. Un altre aspecte també que sembla que és interessant és que aquests personatges, i concretament l'Antoni Vidal i Verdaguer, que és el que escriu, compaginen una moral catòlica amb una ètica protestant. M'explico. És a dir, la moral catòlica en quant a la qüestió social, però l'ètica protestant en quant als negocis, no? Hi ha un llibre del Max Weber que es diu L'ètica protestant i no sé què del capitalisme, L'ètica protestant i l'esperit del capitalisme, no? Què diu en definitiva? Que, bueno, que la religió és un aspecte social important, la religió catòlica, etc, etc, però que els negocis, el progrés de la gent es deu sobretot al que fan amb el seu treball, amb els seus negocis, no? Això és una idea de l'ètica protestant. I en aquest aspecte, bona part del manuscrit de l'Antoni Vidal i Verdaguer va recordant sempre això, és a dir, que tot el que tenen s'ho han guanyat amb esforç, amb treball, amb dedicació, amb molts greuges que han tingut que aguantar,
etcètera, etcètera, però que al final diem que estan recompensats gràcies a aquest esforç que han fet al llarg de tot aquest anys. Ell dona una sèrie d'exemples de persones que havien començat com ell o com la seva família, però degut a que no van saber tenir aquesta ètica de l'esforç, van acabar arruïnant-se, no? Llavors ell fa de la seva família un model de com s'ha de comportar un burgès, per dir-ho d'alguna manera, en aquesta societat del segle XIX. I aquest, el personatge aquest de l'Antoni Verdaguer és un personatge que al llarg del segle XIX, malgrat que no surt citat, doncs, tal com es deia, sí que té un protagonisme important. Per exemple, té un protagonisme important en la creació del nou cementiri de Vilafranca. I és el personatge clau que permet treure el cementiri del costat de l'església de Santa Maria i instal·lar-lo allà, vull dir, és ell. Ell és el personatge clau, no? Després intervé, per exemple, en el tema de la còlera de l'any 54, que causa una gran mortalitat, i és un dels personatges que es queda a la vila, que organitza el sistema sanitari, etc. Vull dir que són personatges que, més enllà dels negocis, també tenen una certa preocupació per tal de que el seu entorn, la seva vila, la seva ciutat, progressi i vagi avançant, no? És a dir, no són gent que es despreocupi de la vila i només tingui en compte els seus negocis. Bé, doncs aquí deixem.